21 litres per metre quadrat a Vistabella del Maestrat, 6 a Xodos, 7 al Toro i cap al sud, ruixats amb quantitats d'aigua inferiors a les comarques de la Canal de Navarrés i la Costera. Unes tempestes que poden arribar a ser localment fortes a l'interior, però que també poden arribar al litoral. Seran menys probables a la costa, més disperses, unes precipitacions en general molt irregulars i amb molta variabilitat entre les localitats d'una mateixa comarca. Comencem este espai amb més imatges de les tempestes d'ahir, com estes a Casas de Moya. No tenim dades d'esta localitat, però a Fuenterrobles queien vora 6 litres per metre quadrat. Una situació que contrastava amb la que teníem a la major part del litoral. Veiem ara imatges d'este matí a Cullera, la mar en calma. En general, a tot el territori una situació d'oratge tranquil i d'estabilitat. Fem un repàs ara a les precipitacions que van caure ahir de vesprada, amb aquests quasi 30 litres per metre quadrat al Coll, a l'Observatori de Varadillo, quasi 20 a Pina, a Santa Bàrbara, 11 a Teulada, a l'Observatori de Sant Jaume, a Morella queien vora 6 litres per metre quadrat, a l'Observatori de la Vallibona, o a Xelva, a l'Observatori de l'Emet, vora 4. Ahir de vesprada es registraren més 400 descàrregues elèctriques a tot el territori valencià. Observem en color verd i groc com la major part d'elles van caure a la part nord d'Alacant i a l'interior sud de Castelló. Per esta vesprada, la previsió de llamps, la densitat, els llamps per quilòmetre quadrat s'esperen sobretot a la part sud de València, a l'interior nord d'Alacant i també a l'interior de Castelló. Cal recordar que totes les comarques de la Comunitat Valenciana estaran avui en avís groc per pluja i tempestes i se'n poden acumular fins 20 litres per metre quadrat. Veiem la seqüència, la simulació de precipitacions esta vesprada que començaven a l'interior de Castelló, després es formaran més tempestes cap al sud i les tempestes més fortes a última hora de la vesprada les tindrem a la part de l'interior nord d'Alacant. Per a demà, la probabilitat de precipitació serà més baixa que avui. En color groc observem a l'interior de Castelló i al sud de València no s'espera una probabilitat entre el 60 i el 80%. Ara parlem de temperatures amb les mínimes que hem tingut esta matinada. Pocs canvis, estos valors. En general, 23 graus a Castelló, 24 a València, 23 a Alacant. Les més altes, 25 graus a Benidorm, també a Dénia, a l'Observatori del Montgó. I cap a l'interior destaquen els 13 graus del Toro o els 14 del Pinós, de l'Observatori del Rodriguillo. Pocs canvis a les temperatures màximes avui, les més elevades a les comarques centrals, també a l'extrem sud, entre 34 i 36 graus, i per a demà pocs canvis, però observem este mapa com baixaran lleugerament, sobretot a les comarques costaneres de la part central. A les imatges del satèl·lit Meteosat observem la situació d'estabilitat este matí, però com durant les últimes hores han crescut nuvolades a l'interior nord de Castelló. Demà acabarà aquesta situació de tempestes d'estiu, però com observem a la previsió de mapes isobàrics tindrem este front que aportarà aire fred i, per tant, de la matinada de divendres a dissabte bufarà vent de gregal i de mestral, entrarà a les nostres terres i aportarà humitat i també farà que la mar estiga més alterada. De moment, per esta vesprada esperem aquestes precipitacions més acusades a l'interior, però que també poden arribar a la costa, i per a demà s'espera cel clar de matí i de vesprada, precipitacions a l'interior de la meitat nord en general. Per als pròxims dies, el més destacat és el descens entre 2 i 4 graus de cara a dissabte i a diumenge. Pel que fa a les precipitacions, dissabte més precipitacions a l'interior de Castelló i també a la part nord d'Alacant i sud de València. Dissabte, amb aquest canvi, les nuvolades arribaran des de l'est. S'espera de matí algun ruixat a la part de la comarca de la Marina Alta i la Safor, de matí i de vesprada algun ruixat a la costa de Castelló. Per a dilluns podria caure algun plogim a zones del litoral de Castelló. Nosaltres ens acomiadem, els deixem amb més imatges i recordem que ens poden enviar les següents fotografies i vídeos a l'adreça electrònica oratge@apuntmedia.es.
amb les imatges del Carnaval de l'Havana, la cita festiva més antiga de la capital de Cuba i que té origen en l'època colonial. Ja saben que a partir d'ara la informació continua en la ràdio d'Apunt, les xarxes socials i el web a.media.es. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i nosaltres tornem demà.